Soc l'Enric Sánchez, de la Rosseria Braseria Calma l'hivern de Puigcerdà, i avui us ensenyem a preparar el nostre arròs melós de popa a la brasa. Un cop tenim la cassola ben calenta i tot ben encarat i homogeni, afegirem el caldo. Ara deixem que faci ferm, 18 minutets aquí, i el acabarem al forn. Veieu la melositat de l'arròs, la cremeta que ens ha deixat? Això és pel tipus d'arròs, un arròs bomba no ens ho faria això. Veus, ara tenim la cremeta, es va veient, meloset, està assentant.